Soc en Sisu, persona amb moltes ganes de liar-la. Una persona que s'ha construït a base de sortir de la zona de confort, amb l'objectiu de poder ajuntar-me amb les persones amb qui crec que creixo personalment i alhora aportem coses al nostre entorn que generen un impacte positiu. I jo em defineixo molt com una persona de cau, soc escolta 100%. Suposo que com a persona activista o els meus valors són tots els valors que van relacionats amb el cau i d'això potser se'n deriva les ganes que tinc de col·laborar amb gent, ajudar amb gent, amb tots els recursos que tingui i de la manera que em sigui més fàcil a mi també. Qui ets tu, Miqui? Bueno, jo soc en Miquel Pujol, he viscut tota la meva vida aquí a Girona, però bueno, tinc una relació molt especial amb Camprodon perquè tota la meva família és d'allà. A Camprodon vaig estar participant amb el grup de joves que organitzem una mica la festa major i així, sempre m'ha cridat una mica no? el fet d'enxarxar-me amb el meu entorn, bàsicament perquè és l'única manera que veig que podem canviar coses. Tu com et definiries, Eric? Bueno, em considero força especial perquè analitzo molt el meu entorn social, intento comprendre com actua la gent i faig el possible per intentar contribuir en una millora social al progrés del meu entorn i per tant aplico molts esforços en intentar primer prendre consciència de tot el que faig, el per què ho faig i com ho faig i segon a intentar transmetre valors que avancin cap a aquesta societat utòpica. Efecte Mosquit principalment es vinculava amb la pedagogia, amb l'educació, no? Perquè en Sisu i jo som dos mestres d'educació primària que hem constituït la cooperativa, però arrel de la incorporació de noves sòcies hem adaptat a que la cooperativa sigui el que les persones que estem a dins estem motivades a desenvolupar i per tant ara mateix Efecte Mosquit és també una entitat amb la que s'organitzen esdeveniments, una entitat que ajuda a altres entitats o persones a trobar la seva imatge, a vetllar per la bona comunicació, però sempre amb consciència, sempre amb valors socials i també, per acabar, és una entitat amb la que intentem ser referents en el món de l'economia social i el cooperativisme. Jo crec que és com una caixa que no té límits d'espai i tampoc té títol, llavors és una caixa dintre de l'economia social i l'acció social, no? I que s'hi poden encabir moltíssimes coses. Treballem a Girona i a terres gironines en general i els serveis que oferim són sobretot de dinamització a través d'estratègies pedagògiques innovadores, pensat en col·lectius o grups de persones que es plantegin resoldre una necessitat, un repte i utilitzar mètodes creatius, innovadors, de pensament crític, transformadors. Llavors això es transmet a través de sessions, formacions, tallers, dinàmiques i d'altra manera més en format projecte, que és un dels grans eixos o pilars de la cooperativa. I ara recentment estem treballant en una línia de també serveis de comunicació, tot des d'una part més conscient, disseny gràfic, tot el que vindria a ser comunicació i producció d'esdeveniments, però està encara en fase beta, treballant-ho a poc. Sí, jo crec que som clarament agents de canvi social, que mostrem noves maneres de desenvolupar-nos a nivell socioeconòmic, a nivell laboral. Oferim una alternativa real a el que està normalitzat en el nostre entorn, però tenim el gran repte, no? A nivell econòmic estem sota zero. No? Què seria pitjor? Estar amb 0 diners i 100% de motivació o estar amb molts diners i 0% motivació? La resposta la tenim molt clara i per això seguim endavant. Hi ha molta feina a fer al respecte, però ens motiva molt més l'impacte social que l'econòmic. Com deia abans, crec que és diferencial perquè no fa les coses com s'han de fer. Ens replantegem les coses des de l'arrel i això ens diferencia. Intentem esbrinar què és el que nosaltres podem aportar i com es relaciona això amb el nostre entorn i amb les realitats que ens trobem dia a dia. Sí, pensa que darrere de cada idea d'Efecte Mosquit hi ha com a mínim 10 hores de debat a darrere. Jo fa poc que estic a la cooperativa però flipo perquè és que totes les coses ho feu
des d'una manera molt conscient, que això li doneu les voltes, les 1001 voltes per fer-ho de la manera més sostenible, més ètica, que s'encaixi més amb els valors d'efecte mosquit i que això hi ha poca gent o poques empreses o pocs col·lectius que al final ho facin amb tant de mimo i amb tanta intencionalitat. La Grimpada ens ha servit molt per vincular-nos amb projectes que, igual que nosaltres estàvem incipients, el nexe amb altres persones que, igual que nosaltres, tenen visions de la vida molt similars, molt compartides a les nostres, i tanmateix també tenir un contacte directe amb Resilience Earth, amb l'Ateneu, que són els responsables de que la Grimpada existeixi, ens ha facilitat molt arribar a aquests espais d'economia social que a nosaltres ens encanten i que volem ser-hi per poder transformar aquesta societat. Com que sempre parlem d'indicadors i a vegades és difícil de visibilitzar-los, el fet que avui siguem 4 en comptes de 2 és un dels grans resultats que ens ha permès la Grimpada, i això, per una banda, ha sigut gràcies a les eines d'organització interna, d'estratègies de la cooperativa, que no només són a nivell tècnic o a nivell de serveis i projectes, sinó que també moltes van relacionades amb com ens entrenem, com ens comuniquem, tant internament com externament, com ens relacionem amb les persones que són afines a aquest projecte, fer un acompanyament com pertoca. Ho estan fent molt bé. Ens ha servit molt la Grimpada també per posar un marc de referència en comparació amb la resta de projectes. És a dir, a vegades parlem d'economia social, de cooperatives, que va començar però portar 5 anys. Llavors, a l'hora de treballar en projectes emergents com els que compartíem, ens ha servit per identificar què és el que ja teníem molt treballat i què és el que podíem continuar treballant més. Ens agradaria que hi hagués un punt d'estabilitat, tant a nivell emocional com econòmic, Com d'espai. com d'espai. Bueno, estem com en un moment això de molts canvis, com la joventut, no? I estabilitat, m'agrada. Sí que hi ha un punt incontrolable del que pot arribar a ser efecte mosquit, que a vegades ens passen propostes pel cap o connectem amb persones que ens llencen idees que potser nosaltres no ens havíem plantejat mai. Llavors estem en aquest punt de contemplar diferents escenaris i intentarem escoltar-nos i escoltar la gent que ens envolta per veure cap on anem. Ostres, doncs que m'agrada imaginar-lo en un local com una nau industrial o així, espais de treball, diferents persones que facin ús d'aquest espai i no sé, ho veig gran i que s'ha unit més gent i que som un punt de referència aquí a Girona on la gent es ve a juntar per crear coses guais. I moltes vegades ens imaginem un espai que transcendeixi de la feina. Llavors crec que podem arribar al punt en què la cooperativa ens generi espais, estímuls i recursos per poder replantejar com volem que sigui la nostra vida, tant a nivell individual com col·lectiu, als pròxims anys. El que ha dit ell. Però en anglès. Jo quan m'imagino el futur d'Efecte Mosquit no puc imaginar-me un espai perquè crec que Efecte Mosquit és la confluència d'aquelles persones que decideixen entrar-hi perquè es mouen amb els mateixos valors. No vull atrevir-me a dir què farà Efecte Mosquit d'aquí un temps perquè com que crec que Efecte Mosquit ha de respondre a les motivacions que tenim cadascú de les persones que estarem a dins, vés a saber qui hi haurà d'aquí un temps i vés a saber quina serà la meva motivació d'aquí un temps i fer-la confluir amb les persones amb les que estigui en aquell moment, doncs Efecte Mosquit serà, i espero que així sigui, el que vulguem en cada moment.